Doncs vinga, perquè avui no estem soles. Ja sabeu que els dilluns d'Eufòria són extras. I avui tenim un component més de l'equip, Aleix Manzano. Hola, què tal, Catalunya? He arribat. Com esteu? Perdoneu, avui vinc de Tarragona. No és sí? broma, vinc de Tarragona. I sabeu què m'ha passat? Què? He agafat un Rodalies, cosa estranya. No, sempre l'agafo. Però m'ha tocat anar de peu. Ai, carinyo, però... Tot el viatge. Però això no ho entenc. Per què li feu això, Tarraco? I sabeu amb qui m'he fet amic? Amb qui? De la dona que passa el bitllet. És a dir, de la magnífica persona que controla que no t'hagi escolat en el tren. M'he fet molt amic d'ella i li he dit... De la revisora. De la revisora, exacte, com la revisora dels TFGs, doncs el mateix, la revisora del tren. Li he dit, ei, encantat de conèixer-te, fas molt bona feina, sempre somriu quan estiguis atenent la gent. I m'ha dit, així és. I dit, escolta Catalunya Ràdio, ha fet, què és això? Ja m'ha canviat el castellà, no sabia que era Catalunya Ràdio. Però no passa res, des d'aquí, mira, un petonet a aquesta bona dona que treballa i que fa que, pues, que l'economia es mogui, que això és important. Però quin rotllo patatero té el tio de debò, o sigui, la veritat. És que quin rotllo patatero té. El revisor, avui sí. No ha vingut a parlar de revisores i Tarragona, sinó que avui ha vingut a comentar la Gala 11, que és la primera semifinal d'Eufòria d'aquest 2023-24. Molt fort. Molt fort. És que a més estem a la primera semifinal. Això ja és una sensació de dir, ei, el concurs ja ha arribat a un punt on el públic gaudeix, els concursants gaudeixen, els presentadors gaudeixen, el jurat gaudeix. Ei, doncs alegria pura. I encara tenim adrenalina, perquè passen coses que no t'esperes, com per exemple una de les expulsions menys esperades de tot el concurs. Jo estic de dol perquè sóc el club de fans oficial del nostre estimat Frederick. Mare meva. I ho estic passant bastant malament. En Frederick però... ha marxat, sí. Col·lega. Berta, ha marxat, el vam repescar, farà unes gales, i ara... No, el vam repescar fa una gala. Fa una gala. Una gala. Sí, i tothom deia que tornava per guanyar. Tornava per guanyar. Jo estava segur que anava a ser la narrativa del programa, és a dir, que anava a ser com, ei, sabeu què? El van expulsar, però ara ha tornat i a més guanyador. És una narrativa perfecta, i parlant tant. En l'àmbit de comunicació, entertainment. Doncs no, carinyo, expulsat. Que fort. Jo no entenc què ha passat, però bueno. Estic bé, eh? Gràcies. Estic una mica trist, però no passa res. Si us sembla, repassem una mica la gala com ha anat. Sí. Perquè jo he fet una selecció, he fet de revisor. Ai, és que tot queda a casa. És que tot queda a casa. He fet de revisor d'aquesta gala, d'aquesta primera semifinal. I hem de parlar del Julen. Perquè, el Julen. És que clar. No és el mateix, no, eh? No és el mateix. No. Jo penso amb el Julen, se vol cantant de... M'heu dit que faci una cançó del carnet jove i la nostra generació. És un cantant que es diu Julen, que des d'aquí... Carinyo, a veure com fem la col·labo. Aviam com ve Julen aquí al loft. És Julen. És un noi francès, perdoneu. El Julen. Exacte. Que és el primer finalista. Home, és que si no és el Julen, el primer... Finalista, és que apaga i marxem tots, eh? Bueno, no sé què dir-te. Jo tinc opinions, però estic content per ell. Si tota Catalunya el porta votant, però desesperadament des que han donat l'oportunitat de votar a les gales del revés. Has dit una cosa molt important. Catalunya l'ha votat perquè en aquesta gala, en aquesta primera semifinal, el públic manava. És a dir, com diu la Marta Torné, el jurat, jo no sé si cobrava aquella gala o no, però no va fer res. És a dir, opinava, i la resta ja mirant. Ja és a dir, qui tenia el pes important era Catalunya. Catalunya. Des de casa, amb el seu telèfon, amb el seu Android, amb el seu Alcatel, havien de votar. Imagina la situació. És a dir, un mut espectacular. Llavors, si us sembla, veiem el Julien i el critiquem una mica. Doncs vinga, anem a fer-ho. M'encanta, mireu. Just tell him that he's laying low. You were never really ruling for me anyway. When I back it at the top, I wanna hear you say, you're one from nothing, dog. Get your soul. Just tell him that the break is over. Perdona. Hem dit que era el Julien o el Triquell? No, m'esteu disculpant lo bé que ho està fent aquesta persona. A veure. No és conya, us ho dic en sèrio. Ho està fent estem molt bé. Estem veient un artista extremadament versàtil que ens venia de cantar cançons Disney la setmana anterior, l'altra, i ara mateix està fent aquest numeràs que a mi m'està donant unes vibes de Paul Thin, d'Operación Triunfo. No és fàcil. No és fàcil, perquè és que està representant una cançó de Lil Nas X, que és una persona, que és un cantant esplèndid, no només que és bon cantant i vocalista, sinó que a sobre és bon performer, i això està tremendament bé afinat per lo que és.
Sí, ballar tot, perdona'm, sí. Perdona'm, però és que això és una molt bona actuació. Cal dir una cosa, cal dir una cosa. Aquesta comparativa de, amb el Triquei sempre ha existit. Jo sí que és cert que algun cop he posat el filtre i dit és el Triquei 2.0. Però com les comparatives no són bones, no ens agraden i no en parlarem. Llavors, jo mai l'he posat. Crec que el Julien sí que és cert que s'ha format com a artista al llarg d'aquest programa, com tots, eh? Però ell, jo l'he anat agafant més carinyo cada cop més. Wow. És a dir, crec que és un artista que ha tocat molts registres, que ha tingut reptes molt complicats, sí. I cal dir una cosa, aquesta cançó de Lil Nas X, que és un gran artista que des d'aquí és seguidor del Love, de Milón Petonet. Hi, Lil. Hi, Lil. Thank you so much for watching Love. Llavors, és un gran fan de Love. Hi, Lil. Doncs des d'aquí... És que Lil és amb amistat, és com un diminutiu, ja m'entens. Llavors, què passa? Que aquesta cançó és molt complicada perquè l'Albert Sala va dir un cop. Va dir que aquestes cançons que tenen autotune i aquestes cançons que estan molt processades, clar, en el que és l'àmbit d'un estudi, semblen molt més fàcils després a l'hora d'interpretar-les en directe. I no! Són tot el contrari. Llavors, té doble feina. Més, ell no havia ballat mai. És a dir, que l'hem vist agafar una seguretat damunt de l'escenari, que crec que és molt important a destacar. I cal dir una cosa, tenir seguretat damunt d'un escenari sembla una cosa d'estar per casa, però això s'aprèn amb el temps, eh? S'aprèn amb el temps, amb les taules. I també et diré una cosa, que tampoc l'hem de lluar, no? Perquè sigui un home que és un home que normalment fa unes performances parades, aturades, sí. I les dones, tio, estem cada dia ballant a sobre dels escenaris. Vull dir, és com aquell dia que vam comentar el comentari de l'Ainar. Ai, sí. Sí, de l'Ainar, que fa sí. Bueno, es muy bien, i Podium Podcast, i Estirando el Chicle, col·laboradora. Sí. És una de les millors presentadores actuals a nivell espanyol. Uh-huh. I és que va dir, a la làpida del pare d'un fill o una filla posaria «Fue un superbuen padre». Per què? Perquè li va saber fer dos cuetes a la seva nena petita per pentinar-la. Vull dir, aviam, vaig a un punt. Anem a centrar-nos, sisplau. Vaig a un punt, i és que... Quan un home faci un ball a sobre d'un escenari, sí. És igual que quan el fa una dona a sobre l'escenari, oh, i a una dona se li demana cada dia i cada cop més i més i més, i a l'home perquè el faci un dia i ja estem tots aquí aplaudint-li les gràcies. Sí, això tens pues tota la no. raó. I és una mica no també... No pel Julien, o sigui, és per tothom, és per tothom. Exacte, que estem en un concurs que al final aquí hem de valorar a l'artista en general. Uh-huh. És a dir, que no és fàcil ser una dona pujar-se damunt d'un escenari amb aquells tacons que els hi posen, que no és gens senzill, la veritat, amb aquells talons que tenen, que no és I fàcil. I els outfits, que són impossibles. I els outfits, quan després veiem un tio i ho aplaudim a la primera. Però sempre s'ha de, jo crec que s'ha de doncs, agrair que un home també faci aquest tipus de performance, perquè sempre. Estem molt allunyats al que estem acostumats en el que és l'àmbit d'artistes nacionals i internacionals, que veiem a vegades artistes, doncs, sincerament, amb un peu de micro. A mi això m'avorreix. A mi també, jo vull entertainment, espectacle. I llavors crec que ens hem de quedar amb que ha fet una molt bona actuació i que ha estat el més votat per l'audiència. Llavors, l'audiència és sobirana. L'audiència li ha agradat al senyor Frederic amb un 27% dels vots. Llavors, ara felicitats. Meu, és moltíssim. És felicitats. Ha d'estar contentíssim. Llavors, si us sembla, perquè en aquest programa va haver actuacions individuals i després van haver actuacions en grup. És a dir, clar, duets que podríem fer la Berta i jo, per exemple. Llavors, va venir la parelleta de l'edició. Que qui són? Però són nòvios oficialment? Home, sí, carinyo. Ah, ho han dit? Sí, jo crec... Sí, home, sí, sí, ho han dit. Han confirmat que hi ha una relació i que hi ha molt amor entre ells dos. Que sigui una relació oberta, que estigui també la ficada la Marta Torné, doncs no ho sé. Però sí que sé... Sí, us imagineu una relació oberta els tres amb la Torné? Que no, pinta allà la Marta Torné. O sigui, i per, una altra pregunta, per què cada edició... S'especula amb que la Marta Torné està amb un dels concursants. O sigui, però és que de debò, tio. O sigui... És que jo la Torné la vull ficar tot el joc, m'encanta. Total, total, sempre s'especula. I la Torné està amb saps aquest... Saps qui crec que és la Torné? També us diré un secret. Sabeu la grossa de Catalunya? És ella. És ella. Però de les loteries? Té... Sí. Però què dius? Té una altra feina on es treu unes factures i uns dinerons. M'ho van dir, no és broma, és la Torné. Fixa't en les cames, és la Torné i les mans són ella. Tia, són ella totalment. Doncs vinga, si us sembla, veiem l'actuació de la Misty i en Lluís amb aquesta cançó que és Shallow, de Lady Gaga amb Bradley Cooper. Oh, my God. Oh! Mare meva. Mare meva. Oh, no. Molt bé. Ens molt encanta. M'ha encantat aquest final teu, Aleix. Home, gràcies. Jo havia de sortir en aquesta actuació, però per problemes d'última hora no va arribar el taxi. No hòstia, vaig poder anar. Hòstia,
Això és vermella, no? Ai, sí, aquell càmera està ràpid, eh? Això és vermella! Tornem a posar el final! Però podem no va bé per tot el tot. Ai, a mi em fa molta ell vergonya. Ell tenia tantes ganes d'emorrejar-la. Un moment, expliquem el que acabem de veure. Qui ho explica, Berta o Aleix? Explica a la Berta, sisplau. Ja Berta, explica què acabem de veure, sisplau. Lofties, heu d'activar ara mateix l'Spotify o mirar el vídeo de YouTube perquè la Misty i en Lluís han estat a punt d'emorrejar-se mentre cantaven Shallow. Oh, my fucking boss. També t'ho dic, eh? M'encanten les perspectives de càmera. Perquè, mira, quan estan tan a prop, després ho fan des d'aquí perquè els ajuntin més les cares. La perspectiva de càmera és tot. Molt bona televisió, TV3, t'ho dic en sèrio. Molt bona televisió, TV3, molt bé. És que molt bé. A mi em fa molta vergonya aquests moments, no sé per què. Soc molt avi, soc molt tresina, jo. M'encanten. Mira, aquests moments, com deia l'altre dia també el nostre estimat Abel Planelles, són com els moments que ens estan regalant ara mateix Nayara i Lucas d'Operació Triunfo a cada una de les gales que s'estan fent de la gira d'Operació Triunfo. Ui, quins momentassos. I ara mateix jo acabo de veure aquí el mateix. Que sí, sí. Nayara i Lucas i també Caetana i Cepeda en el seu moment. Hi ha passió i hi ha ganes. Sí. Llavors, a mi aquestes relacions que es forgen, que es creen a partir d'un programa m'encanten, la veritat. També. Perquè penso, hi ha hagut allà una cosa que els ha unit. Ara fora, a veure com va la cosa, perquè aquí després cadascú com va els seus camins artístics i de més i personals. Però mentre estiguin al concurs, doncs que ho agradeixin. Clar que sí, estan enamorats, és la cosa més maca, l'enamorament. I l'enamorament cap a la música i que cantin junts la cançó. Visca. Espectacular. Llavors, crec que és una actuació molt digna de final. Mira que t'arribo a dir. Molt digna de final. Però com va dir el nostre estimat Alfred García, també és viewer del nostre programa Loft, falta una mica potser allò que a vegades no es mostra però que es veu, que flueix. És a dir, no cal que hi hagi un petó, no dic que hi hagués un petó, no cal. Però faltava una mica més, una passió que anés més enllà, pel meu gust, parlant d'una cançó com és aquesta. És a dir, no cal que sigui tot tan explícit, no cal, perquè hi ha coses que només es senten. Saps què vull dir? Vale. Llavors, una miradeta. Un moment. No sé, tocar la cama. No m'entens, és que em poso enamorat. Aleix, t'entenc, però és que a mi em passa una cosa. Si ara mateix ja has confirmat que hi ha una relació aquí, saps com quan es confirma una cosa que ja no la pots fer més real del que la gent es pensa que és? I quan encara la gent no sap res, tu vius tot com si no hi hagués de mai, com si ningú sapigués el que està passant, encara que tu sí que ho sapies. Vale. Sí. Si aquesta cançó els hi arriben a posar en els seus primers moments abans que la gent sabigués si estan junts o no i ara s'especula que sí, jo crec que haguéssim vist aquesta espurna. Ja. Ara s'han cohibit perquè no volen que la gent ho sàpiga per ells. Ho fan molt bé. Aquí està. Ho porten molt bé. I crec que la Misty porta més una privadesa més, molt més gran que per part d'ell. Crec que ell sí que públicament ho ha parlat molt més. En canvi, la Misty és més reservada en aquest sentit. Sí. Que els ha de respectar, només faltaria, però en aquest sentit és molt més íntim amb la seva intimitat. Jo prefereixo, sí, molt bé, molt bé. A mi m'agrada. Sí, molt íntim amb la seva intimitat. És a dir, que ja és íntima, però imagina't la seva intimitat, ja ni te digo. Llavors, cal dir una cosa. Heu vist aquells concursants, no s'han colat, és a dir, ho dic perquè molta gent diu ostres que s'han colat aquests que han passat pel torniquet de TV3 i han entrat. No, és que els exconcursants feien les segones veus. Clar. Llavors ho dic perquè molta gent diu, ostres, però el Lluc participa, no, el vam expulsar fa 2 anys. Llavors vull dir que sabíem ben bé que cadascun d'ells té el seu rol, però que no són concursants com a tal. Val? Llavors vinga, si us sembla, anem amb la pròxima actuació. Per aquesta gala cal dir una cosa, es van barrejar actuacions sols i actuacions a duets. Vols dir que sou més a duet o de sols? Què us ha agradat més? A mi m'agraden les dues. La Berta, que clàssica. Sense. Mira, doncs vinga. Pregunta i després anda. Critica. Si anem amb el meu estimat, amb el meu futur marit, mira que et dic, el nostre estimat Frederick. Oh my God. Ai, Aleix, que bé has cantat, ara. Sí, aquesta la vam afinar junts. Ai, el meu nino. Ai, mare meva. Clar, la cançó és una versió en català de la cançó... Take veure, on me. Això t'anava a dir, que està traduïda a sent amb mi. Sent amb mi. Sent amb mi la toneta, per exemple. Mira. Sent amb mi la toneta. Anem a sentir junts la toneta. Sent amb mi el loft. Sent amb mi... No sé, qualsevol cosa. Sent amb mi. Sent he de dir que aquests cabells li queden molt bé, el veig molt guapo, sí. Però que un cop més he de fer crítica de l'outfit. Oi!
I, que es dedica bueno, al Monapoleo, que va guapíssim. Aquesta camisa que l'han posat mig per sota del cinturó, aquesta tira vermella... Bueno, és que m'ho jo crec que és una manera de culminar-lo com a ets un gran artista, et posem la medalla d'honor, aquestes que es posen així, sabeu? Bueno, I és una manera de dir, és ets Napoleó, carinyo, has conquistat el món. Saps què vull dir? Aviam, és que clar, hi ha moltes vegades que aquí també hem donat com aquesta puntilleta de dir, aviam, els outfits a nosaltres, per opinió personal pròpia, no ens estan agradant, vale? A mi només no m'han agradat quan l'únic cop que no m'han agradat és quan la Misty va sí. cantar una cançó de Sakura. Oi. I va ser quasi un cosplay. Sí. Però és que costa molt durant 3 temporades vestir artistes cada sí. divendres, que són 3.000 milions de persones en una mateixa gala, i és que la veritat Mira. És que la labor és boníssima. Però sí que és cert que després hi ha opinions personals i ens poden agradar més o menys. Tampoc és dels meus prefes, aquest vestuari del Frederic, ni molt menys. Però... Mira, treballen amb un concepte que jo crec que és molt interessant i aquí la Mariona Mas ens podria donar molta més informació, sí, que és una crac, aquesta dona. L'estimem. Aquesta dona és de lo millor que tenim, no només al País Català, sinó a nivell Espanya, de vestimenta. I recordem dissenyadora que... de vestuari d'Eufòria, amb tot el seu equip al voltant, que treballen junts, total, conjuntament cada gala. Tot, ella em va dir una cosa molt interessant. Boníssims. Em va dir una cosa molt interessant, que va dir que si tu aquests outfits, quan els veus, te'ls poses al carrer, has pensat en algun moment de posar-te'ls al carrer, és que anem mal encaminats. Total. És a dir, crec que al final treballen amb aquest concepte constant. Si tu aquesta roba que veus la pots doncs portar en el teu dia a dia, en la teva vida quotidiana, malament. Llavors, és aquest concepte de, ei, estem fent entertainment, clar, estem fent espectacle, hem de fer coses que vagin més enllà de la regla establerta, si clar, parlem d'una regla, no? Clar, com a clar, tal. Clar. Llavors, jo crec que és molt interessant i al final juguem amb aquests factors també que generi coses. És a dir, si tot ens agradés, malament res. Jo crec que també juguen amb un factor que és saber portar un tipus d'outfits que després potser en el mercat laboral, quan surtin, hauran de posar-se coses que diuen... Puh, quina cosa més lletja, m'haig de pujar aquesta cosa. Doncs sí, carinyo, és el que et toca, la vida és dura i hi ha un acord amb la discogràfica o amb el que sigui. Llavors, que tot això al final funciona com és el món de l'artista i aquí podríem estar 10 hores per parlar-ne. Total. Llavors, vinga, si us sembla, parlem d'una altra actuació, d'un altre duet que per mi és el duet de la nit. La Maria i la Valèria. Oh. És que va ser molt fort, mireu això. Que m'encanta, són la Xènia i la Berta. Que mones! Mare la cançó meva. No More Tears. Home, carinyo, que no hi haurà llàgrimes, està claríssim, si només hi ha alegria. És a dir, aquesta actuació jo la definia, no sé vosaltres, noies, però jo la veig i dic, hi ha poder femení. Sí? És a dir, i com ho definirem, això? No ho sé, no ho sé, és que es palpa en l'ambient. Hi ha un poder de força, de consciència, de fins i tot de sexualitat, de dir, ei, sóc una dona, poder! Aquí estem per compartir juntes aquest camí. Ara diré una cosa, com aquestes dues persones... I a quina càmera m'adreço? Aquesta? Que et segueixi la càmera, tu. Aquestes dues persones, com no estiguin a la final... Home... Aquestes dues persones estaran a la final. Hi haurà baralla en el loft, no, no, eh? Ja no serà el pis compartit, ja m'entens, eh? Alguna cosa més que paraules, com deia la Dúnia, eh? Però jo tinc una pregunta. No heu notat que en veritat entre elles no fluïen? Què dius? No. He notat la Valèria tota l'estona més pendent de quedar bé a la càmera
i d'estar ella bé que no pas de gaudir de la cançó. Sí. Ai, Bert, em destrosses aquest moment. Jo crec, i t'ho dic de veritat, mira que a vegades sí que és cert que quan es fan aquest tipus de duets hi ha un perill. Quin és? El perill de que aquí un vulgui destacar més l'altre. Sí. Que crec que potser ha passat, després la veurem, amb el Frederic i el senyor Julien. Sí que ha passat potser una mica a veure qui crida més, no? En canvi, en aquest cas, com va dir l'Alfred, com va dir la Carol Rovira i l'Albert Sala, hi ha una connexió. Jo noto que van les dues agafades de la mà de dir anem a un camí junt, un camí conjunt, si ens nominen, ens nominen les dues juntes, però, tia, hem servit cony, i sí, és veritat. Sí, sí. Això sí, senzillament estic dient que crec que la Valèria no ha fluït tant com l'altra. No, tu creus? Pot ser. Com la Maria. No ho sé, tia, no sé. Que no és fàcil, tampoc. Fer un duet. Fer un duet, al final, ha d'haver una connexió especial. No sabem la relació que hi ha entre elles, perquè al final no deixen de ser concursants. És que també això... Jo també vaig pensar en un concepte de dir a veure si aquí hi ha, en comptes d'un duet, un duel. Però que això és un altre. Que jo crec que també... Potser ho han buscat també una miqueta per aquí, no? Perquè, aviam, estava clar que per televisió i per una miqueta de safreig, Lluís i Misty havien d'anar junts. Després, per veure una miqueta el duel aquest de Frederic contra Julien posats alhora cantant la mateixa cançó, era molt interessant, no?, també per l'audiència. Sí. I qui quedava? Doncs Marian, Valèria i que s'apanyin, no? Al final era com el duet menys interessant a nivell televisiu, però és que per mi és dels millors duets de tota la nit. I tant. O sigui, és que és el millor, és el millor. S'ha convertit en el millor. Hi ha com un arc emocional. És que la Carol Rovira va dir-ho, que hi havia com una connexió especial d'emocions constants. Una bogeria. Jo crec que les dues és digna d'actuació final i per Palau Sant Jordi no pot faltar aquesta actuació. Vull dir, ha de ser l'inici. Si acabo de veure això i és que jo estava pensant en l'inici de la gran final d'Eufòria 3. Home! Que són, o sigui, mira... Pell de gallina. Apoteòsics, m'encanten. Quantes vegades m'he repetit jo el primer inici de la gran final de la temporada 1 d'Eufòria. Oh, allò va ser... Boníssim. Ja ho recordem, sí. Jo tinc moltíssimes ganes aquella de veure. Aquella patada que fa la llum. Opa! Oh, l'escala de TV3, que jo pujo cada dia. I ho intento fer i no em surt igual. No. Una bogeria. Tots estaven esplèndids. Esplèndids. Seguretat. Oh. I això és una cosa que crec que al llarg del concurs s'ha vist, no? Aquesta seguretat, aquesta força per part de tots i que no és gens fàcil i que és digna d'admirar. Em moro de ganes de veure'ls. Per cert, aquesta actuació no va ser l'única perquè recordem que va haver actuacions individuals, després va haver duets, i va haver un duet que és curiós. El Julien... I el senyor Frederic. Curiós, perquè el Julien va ser el primer favorit, és a dir, que la gala següent és immuna i, a més, passa directament a la final. I el Frederic, que es va quedar a les portes. És curiós, no?, que una mateixa actuació, un tingui una visió de «Ei, tio, passes a la gran final» i l'altre sigui expulsat. Són dos extrems en un i mireu l'actor, sabreu que us sembla. Aviam. Jo aquí comparant, i crec que va genial que haguem posat l'actuació de la Valèria i la Maria, ara comparada amb aquesta, crec que hi ha una, el que deia abans, no?, la Berta, hi ha una relació diferent entre ells dos com a artistes. Jo aquí crec que sí que hi ha una mica aquest anem a mostrar qui canta millor dels dos. Que queda una actuació molt digna, però a mi arriba un moment que... Mira que estimo el Frederic, eh? Mira que l'estimo. Però m'estorba una mica aquesta manera de cridar, que no és cridar perquè estan cantant, però que a vegades sembla que a veure qui destaca més de l'altre, no? I qui està per sobre, qui està damunt de l'altre. També potser és una narrativa que nosaltres ens hem fet en el nostre cap. Exacte. I potser després ells estan tan tranquils i cofois a casa...
i aquí ningú està competint amb ningú. Però saps això que quan tu estàs al final, en un concurs, i vas emmirallant amb altres artistes, amb altres persones, amb altres companys teus i dius, buah, és que aquesta és la persona que més s'assembla a l'estil que jo soc, sí, o el que jo podria donar en una final, o si és que si no guanyes tu, guanyo jo, i a la inversa, i potser, com deia, no?, algunes de les persones, quan van entrar a OT, o quan van entrar també a Eufòria, o eres tu o era jo. Com la Beth Roder, sí, es va dir. A l'Operación Triunfo 2 érem dos de rastres, un tio i jo. Qui i ens vam mirar ser? Els dos, clar, i vam dir o entres tu o entro jo. A més, jo crec que són dos artistes, tots, en el concurs, però són dos artistes que tenen personalitats molt fortes. I crec que junts no sé si acaben de quallar molt bé. Això és com quan diuen, ai, doncs posarem a dues persones molt divertides juntes. No suma. És a dir, a vegades els pols oposats són els que més sumen quan s'ajunten. Sí, perquè sí, es troben diferències entre tots, sí, i creen a una nova personalitat, una nova manera d'entendre les coses. Sí. Llavors, quan sumem dues personalitats tan fortes, clar, el resultat és molt fort, però a quin preu? No acaba d'atrapar el 100%. No. Però bueno, hem d'estar molt contents. Abans havíem dit que el Fredic s'havia salvat amb un 27, va ser un 25, perdoneu. És a dir, un 25% dels vots va rebre el Julien. Llavors, Fredic expulsat definitivament. Llavors ens quedem amb això. La setmana que ve tenim la següent gala, que serà la segona semifinal. La segona semifinal, on hem de veure què passarà amb la Valèria, amb la Maria, amb... La Misty i el Lluís. Hem de veure què passa amb aquests quatre. Llavors ens quedem ara mateix amb aquest resultat que és trepidant. I no només amb això, sinó que també hem trucat al director d'Eufòria. Hem fet una trucada i hem tingut nosaltres, abans que surti la nota de premsa, informació privilegiada. Així que exclusiva mundial... Exclusiva mundial! Canten els quatre... Vale, us explicarem una miqueta la mecànica de la setmana vinent. Això és important. Cantaran els quatre candidats que acabem de dir que falten. Vale? A la primera ronda de votacions, el menys votat ja queda descartat. Oh! I els altres tres tornen a cantar. Després, els dos més votats es converteixen en els altres dos finalistes i el que no ha estat votat queda eliminat. Ai, per favor, però quina gala, quin horror, mal de panxa constant. Sí, perquè hi ha dues rondes i hi ha moltes eliminacions. El dia que... abans prendré una mica d'arròs, no sigui que el següent poti de l'emoció em refereixo. Per cert, tindrem... aquí no t'ho han dit en aquesta exclusiva, però tindrem també l'actuació que tota Catalunya està esperant de Jordi Cubinator i Marta Torné. Amb Marta Torné, que van fer-ho públic així, mireu. La direcció d'Eufòria es comunica que... Ai! Ens fan fora. No podreu fer el vostre duet el dia de la final. L'haureu de fer la setmana que ve i que la sort ens acompanyi. Mira. Sí. És que la cara del Cubí no amb el gosset, tio. Ai, el gosset! I lo... Marta! Què passa amb el meu gos? És el meu gos. Tant el cor, Jordi. Mira-li la cara al gos. Mira, la llengua del gos. La fa meravellosament bé. És un psicòpata. Espera, sisplau, Clara Luna, agafa el Rufus, que no puc respirar. Escolta'm una cosa, Marta. Li faci. No puc, és a dir, sóc fan d'aquests moments i crec que s'ha generat una connexió entre ells dos. A més, del coach, d'un dels coach, amb la presentadora. Total. Vull dir que no tenen cap... És a dir, que no tenen una connexió. Cap vincle, no? En el sentit del programa. Llavors, és curiosíssim i m'encanta. Sóc fan, tinc ganes de veure l'actuació perquè... Tota Catalunya té moltíssimes ganes. Acabem amb això el programa. Home. Un fort aplaudiment per l'Aleix Manzano. Gràcies, Catalunya, us estimo. Love, i si voleu recuperar tot el contingut del Love, podeu mirar-nos al videopodcast de Spotify i també recuperar-nos a l'Instagram i al TikTok d'Evox.